L'Evangeli de Joan se'ns presenta avui de manera poètica i sembla oferir-nos no només una introducció, sinó també una mena de síntesi de tots els elements que hi ha en aquest llibre. Té un ritme que el fa solemne amb paral·lelismes, similituds i repeticions buscades, i les grans idees dibuixen com diversos grans cercles, just al mig amb una afirmació que encaixa perfectament en aquest temps de Nadal, i trobem el punt culminant de l'exposició. I la paraula es feu carn i habità entre nosaltres. L'autor ens diu que Déu ha assumit la condició humana i s'ha instal·lat entre nosaltres, i en aquests dies el trobem al si d'una família, ara a Betlem, més tard a l'exili d'Egipte i després a Natzaret. Déu ha volgut que el seu fill compartís la nostra vida i per això que passés per totes les etapes de l'existència, en les entranyes de la seva mare, en el naixement, en el seu constant creixement i maduresa, nadó, nen, adolescent, jove, adult i per sempre Jesús el Salvador. L'evangelista continua dient: hem vist la seva glòria, glòria que rep del Pare com a fill únic, ple de gràcia i de veritat. També en aquests primers moments ho han cantat els àngels: glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau. I ara ho segueixen cantant en el fet de trobar-se emparat pels seus pares, en els bolquers preparats per Maria, en l'amorós enginy de Josep, bo i traçut, que li ha preparat un lloc tan acollidor com li ha estat possible, i en les manifestacions d'afecte dels pastors que van a adorar-lo, li fan moixaines i li porten regals. Heus ací com aquest fragment de l'Evangeli ens ofereix la paraula de Déu, que és tota la seva saviesa, de la qual ens fa participar, ens proporciona la vida en Déu en un creixement sense límits i també la llum que ens fa veure totes les coses del món en el seu valor autèntic. Des del punt de vista de Déu, amb visió sobrenatural, amb gratitud afectuosa envers qui s'ha donat del tot als homes i dones de la terra des que va aparèixer en aquest món com un infant.